tal, Miquel? Què tal, Miquel? Doncs molt satisfet, molt content, perquè hem vist que aquesta proposta didàctica que hem preparat des d'ací, des del Departament de Didàctica del Museu, doncs era molt necessària. És més necessari que mai, avui en dia, intentar reviscolar, revifar l'imaginari dels valencians, i quina millor palanca per a tirar endavant que la vostra organització, el vostre museu, no? La veritat és que nosaltres quan començàrem d'això de acabes l'any o acabes el projecte de l'any anterior i penses què vas a fer a l'any que ve, no? I una de les coses que vàrem estar comentant tant a Amparo Poms com jo, des de la biblioteca i des del Departament de Didàctica, era veure què podíem fer per a millorar el projecte. I ens va vindre la idea que hem d'entrar a les escoles, no? Hem d'entrar a les escoles i, com tu bé dius, entrar i portar aquest imaginari, aquest costumari a les escoles, no? I bueno, estaria bé que valoràrem quina ha estat aquesta proposta i com ho han treballat en els cursos, no? Sí, la veritat és que és una proposta versàtil i flexible que tardarà un temps en implicar-se, en aplicar-se directament en les programacions curriculars, perquè sempre el professorat és lent en assumir qualsevol proposta innovadora. Però per a ser el primer any, en un any tan complicat com el que tenim enguany, doncs el fet de que participen 50 escoles ja ha sigut, doncs, tot un èxit, no? I a més, en un moment en el que sabem que la proposta d'aquest món globalitzat vinculada a la festa del Halloween, doncs, té un impacte enorme i costa molt que qualsevol altre element s'endinsi en aquest moment. I hem aconseguit posar una petjada que jo crec que és de valorar positivament, no? No sols tant per la part quantificada, numèrica, sinó també perquè la gent comença a saber, els xiquets comencen a saber què és la 40 Maula, no es resulta estrany sentir parlar del Caro o fins i tot de l'home dels nassos, no? I això fa 4 anys, fa 5 anys, era algo totalment inimaginable, perquè només teníem el treball que el gran Dani Miquel venia fent, que no era poc, que ha tirat molt endavant, i tot el material que teníem, tot el material que teníem recopilat per el mestre Enric Valor, per Josep Bataller, doncs per Pepa Guardiola, estava en llibres que ja no estaven en un ús actualitzat. No estaven a l'abast, no? Actualitzat, no? No estaven a l'abast. És interessant el que comentes, sobretot aquesta part d'un poquet reviscolar i posar tot aquest costumari del qual tu estàs dient que caldria, diguem-ne, actualitzar, i com això s'ha vist en les escoles, perquè hi ha alguns treballs del que hem vist, del treball que s'ha fet en els centres escolars, fa una barreja prou interessant, no? Diguem-ne que els xiquets, a poquet, i jo penso que és un recorregut, la proposta d'Espanta la Porra a l'escola és un recorregut llarg, però jo hem vist ja algunes coses, algunes propostes de certa barreja i certa mescolança d'imaginaris, no? Ja hem vist algun treball a les escoles en els quals els xiquets encara agarren la iconografia dominant, que seria la iconografia del Halloween, que és a la qual nosaltres volem contrarrestar amb el nostre imaginari, però si te comento perquè m'ha semblat important. Agarren aquestes tratges, aquestes imatges dominants de la globalització i del Halloween i incorporen alguns elements d'aquests nostres monstres, d'aquestes cançons i d'aquests plantejaments, de manera que se fa una mena de mescla molt interessant, perquè al final també els xiquets no viuen en un món estanc, és a dir, no s'alcen un matí i se converteixen i atrapen al Caro o atrapen a la 40 Maula o atrapen al Butoni i demà s'agarren al Halloween o s'agarren a la bruixa o agarren iconografies més semblants a les iconografies d'inclús de les pel·lícules, sinó que no són compartiments estants, sinó que els nanos les barregen, no? I és important perquè en les escoles hem vist aquesta barreja de dues propostes estètiques, si més no, que han estat molt interessants.
Sí, a més ja, quan parlàvem de, en la presentació de la proposta didàctica, també explicàvem que era una proposta sincrètica, que el que pretenia era integrar amb dues tradicions, perquè amb dues tradicions tenien vasos comunicants compartits, tant l'origen de la festa del Halloween com l'origen de la festa de la nit de les ànimes i de la festa de Tots Sants tenen elements compartits que es trobem en la etnopoètica tal com explicàvem, no? I aleshores des d'aquesta visió és normal que se produeixi un sincretisme, un mestissatge. A més també el fet que la campanya Vestir la Por, que també es va proposar per part del museu el curs passat, pues, a poc a poc vaja creixent i també vaja la gent veient que hi ha una forma de imaginar i veure aixòs espantacriatures valencians en una indumentària determinada, en una imatge concreta, doncs costarà. Costarà perquè tampoc tenim en el territori valencià ninguna gran empresa que hagi vist el potencial econòmic que pot tenir aquesta proposta, cosa que els americans sempre han vist. La festa del Halloween s'ha fet tan massificada perquè se li ha donat un potencial també mercantilitzat i a partir d'ahí ha eixit tota una sèrie de propostes que fan que avui dia un pugui anar a una tenda i comprar una disfressa preparada i immediatament posar-se-la. Avui en dia això no ho tenim i podria ser un camí de viabilitat econòmica per a una empresa que poguera apostar per aquesta recuperació de l'imaginari, perquè el més bonic és veure que la gent te ho recompensa i te diu, sí, això ho necessitem, volem recuperar-ho. Nosaltres no ho teníem únicament vinculat a la festa de Tots Sants i del Dia de les Ànimes, era un imaginari, l'imaginari de la por valenciana que estava present al llarg de tot l'any. Però sí que Francesc Gisbert diu allò de per Tots Sants mengem castanyes i contem les històries més estranyes. Eren aquests moments en els que posàvem més misteri perquè els dies pues, se fan més curts, les nits són més llargues i donen per a imaginar més situacions... Més fosques, no? Si de cas. Més delicades, sí. No? I ens preocupem de si hi haurà una recuperació de la natura, no hi haurà, el temps se posa tot melangiós i aleshores pues, també el dia fins i tot el nostre ànim decau una mica, no? I aleshores pues, tot ho posem en aquest moment, mos ve bé per a fer una recuperació d'eix imaginari i que la gent comenci a sentir parlar-ne del que abans era un fet habitual en la transmissió intergeneracional familiar i que ara pues, s'ha perdut perquè s'ha trencat per els nous ritmes de vida que teníem. No? I el que tu comentes és important. El fenomen globalitzat porta darrere una indústria molt potent que impregna tots els àmbits, en aquest cas dels xiquets, i a la qual cosa els nanos tenen molt fàcil d'arribar a utilitzar un imaginari que en teoria no és propi. Ara, de tanta pluja fina durant tants anys i de tanta potència econòmica per part de la indústria, en aquest cas nord-americana i anglosaxona, per recuperar uns personatges, sembla que els xiquets al final els hagin adquirits com a propis. Però el que comentàvem adés, és a dir, el que tu també vas dir, és a dir, si tu poses en valor reviscoles, poses presentes, altre tipus d'imaginari i altre tipus de costumari, els nanos no el rebutgen. El primer pas és que comencen a mesclar-los, que és allò que comentàvem abans. Jo trobo que, a banda de l'activitat que hem fet en el museu, de tirar endavant amb les escoles, inclús també amb un programa d'adults per a parlar de la por contemporània, que és un treball que des de la biblioteca s'està fent, trobo que és molt important, la idea de clavar-nos en les escoles i de que la proposta s'inserirà dins del contingut i del currículum acadèmic, i se ha estat el salt en el que nosaltres volíem caminar, i per això te vàrem comentar, i crec que el treball ha quedat prou interessant, sobretot a banda perquè les escoles ens han dit que els agrada, trobo perquè el ventall de possibilitats, i de que estaria bé que ho comentàrem, no? De que d'agarrar un fil conductor en un personatge per cada curs, en totes les branques de coneixement, això jo trobo que sí que ha estat una idea que pot fer que els nanos al final s'acaben quedant
en aquests nostres personatges, per dir-ho d'alguna forma. Ixa, podríem comentar com està estructurada la proposta de, que hem fet a les escoles? Sí, el primer que teníem clar era allò que comentàrem quan començàvem, que era parlar-ne de la por és necessari. Parlar-ne de la por perquè és una emoció que resideix en nosaltres des de temps ancestral i que al final hem de saber com gestionar aquesta emoció. I a través d'aquest imaginari parlem de la por en un ambient segur. Un ambient segur i tranquil que em permet afrontar aquestes dificultats. I recuperar aquest imaginari a través de la creació d'un conte específic, d'una cançó tradicional, i a partir d'ahir parlar en totes les àrees dels continguts curriculars, l'àrea de plàstica, la d'educació física, la de llengua estrangera, la de valencià, la de castellà, la de socials, la de naturals, en un projecte que resulta interdisciplinar, fa que durant una setmana del curs lectiu tot estiga girant al voltant d'un personatge determinat en cadascun dels cursos d'infantil i primària i que els xiquets el facin seu. El facin seu fins a tal punt que algo que primer els provoca una sensació d'alerta perquè és un personatge fantàstic que ve a generar por, com pot ser un drac, al final acaben veient totes les característiques que té, on viu, com se li pot fer front, de quina manera situar-me davant d'aquesta història i fer aflorir les seues emocions dins d'aquesta simbologia que suposa la història del drac, no? En aquest cas en concret, sí. Del drac, de la bruixa, del dimoni, de l'home dels nassos, de la quaranta maula, de l'home del sac, de tots els personatges que en aquest cas hem encabit en la proposta didàctica. No? Resulta curiós, bueno, també podríem parlar un poquet de com ha estat el procés de treball, perquè ha sigut un procés de treball. El projecte s'ha construït en temps de pandèmia, inclús per a la pròpia producció del projecte, però n'hi ha algunes fites interessants. Recorde, per exemple, que el drac és el personatge de tercer d'infantil. Llavors, veient la proposta didàctica, veus com aquest drac fa de fil conductor en totes les àrees i d'alguna forma fa que els xiquets acaronen i acaba a convertir-se i ser personatge en algo més propi, que resulta que és un personatge de la part com, diguem-ne, estandarditzat, no? En aquesta línia trobo que la proposta ha estat molt ben acurada, que també estaria bé que poguérem parlar d'això, de lo que jo el comente de el procés que hem treballat i de com ha estat el treball que heu fet en l'equip. Sí, l'equip de treball de professorat que hem constituït començarem treballant primer des de la decisió de quin personatge era més adient per a cadascun dels nivells educatius, segons les característiques de l'alumnat, segons les característiques dels infants. És que els xiquets més menuts viuen en un món més simbòlic, els xiquets més majors tenen una capacitat major d'abstracció i per això, per exemple, el personatge de Iquixades també és el que se decideix per a sisè de primària. No? I després, una vegada definit quin personatge era millor per a cadascuna de les edats, vaig procedir a elaborar un conte que ja tenia matisos que permeteren que els xiquets vegeren a aquest personatge en un context actual. Perquè la dificultat de recuperar l'imaginari valencià també resideix en fer-lo palès i factible en una situació actual. Perquè els entorns rurals en els que abans se feien presents pràcticament ja no existeixen. Fins i tot les persones que vivim en pobles ens hem convertit en urbanites i determinades paraules del lèxic en els que se contaven aquestes històries han desaparegut. I per tant calia posar aquests personatges en un context real per a que els xiquets es veieren factible. I a partir d'ahí començar a estirar en un procés de crear una assemblea dialogada per part de l'alumnat on aparegueren les preguntes, els dubtes, totes les qüestions sobre com veien allò que els havien presentat a través d'un conte i a través d'una cançó. I posteriorment anarem estirant d'eixe mateix fil
per anar creant una proposta d'activitats flexible que, bueno, li permetera al professorat que volguera tindre el material ja elaborat, descarregar-lo de la pàgina web tal com està i aplicar-lo directament a l'aula, amb una proposta gràfica dissenyada per Lina i per Patricia, molt, molt atractiva i molt potent, que al nano li resulta en seguida pues, molt motivadora, i a més que tinguera la possibilitat de, si volguera modificar qualsevol altra cosa, que també ho poguera fer, perquè en cada escola ens trobem amb una diversitat molt important, no? I sempre girant al voltant de que tot tinguera una interdisciplinarietat i tot estiguera ben comunicat, no? Ben lligat. I trobo que en aquest sentit la gent que s'ha decidit a aplicar el projecte pues, ha quedat molt satisfeta, i els infants, quan ha passat la setmana d'aplicació i has tornat altra vegada a la classe, te tornen a dir: tornem a parlar de la 40 maula, però aquella història de l'home del sac de la que parlàvem la setmana passada és veritat, però encara és veritat que apareixerà per tal lloc. O sigui, que sí que hem generat el que preteníem, que era eixe coneixement en els infants. O sigui, l'escola ha vingut a assumir eixe procés de transmissió de la nostra cultura, que d'una manera o altra pues, l'hem de mantindre, perquè ens ha servit per adaptar-nos a este món i podem aportar a este món globalitzat en el que vivim la nostra fita, no? La nostra fita, la nostra manera de viure, de veure la vida, no? Jo trobo que hi ha dos aspectes que també des del Departament de Didàctica ens heu ajudat, tant vosaltres com a especialistes que heu construït el projecte que s'ha clavat en les escoles, com la proposta didàctica que comentaves, que ha fet Lina i Patricia, i és el fet de l'actualització del relat, de l'actualització del discurs, de l'actualització de les imatges. La dada que tu posaves d'intentar construir un conte en el qual traus el personatge o se trau el personatge i se posa en un context actual, permet que el xiquet el puga abraçar d'una manera més fàcil, perquè el troba, els espais, els àmbits, se troben més a prop. I aquesta línia ha estat, trobo que, molt ben acurada o molt ben embolicada en una proposta didàctica també molt actual, que d'alguna forma també suposa per a nosaltres, des del museu, suposa per a nosaltres un salt en termes de lo que podria ser l'estètica del projecte. La proposta que fa Patricia Bolinche i Lina Vila és actualitzar la imatge d'allò amb la qual estem treballant, i per tant acarona el que tu estaves comentant de fer que els personatges estiguin en ambients actuals, en ambients quotidians, en una conjuntura que és que el nano pugui veure com a propera. Jo trobo que és una línia de treball que podem tirar endavant i que és una bona fórmula, i que vull dir-te, el projecte en les escoles continuarà. Efectivament, és necessari que un, per a fer-ho seu, ho senga proper. Si no, no acaba acomodant-ho. Queda com una cosa molt d'antiga, no? Sí. I contextualitzar-lo. I no ho comprèn, Sí. I Quixalés també té el seu context en el Llavaor de Penàguila, però avui en dia ningú visita un Llavaor per la nit. Aleshores, en la història que fem, la fem en un parc boirós, amb una adolescent que... Inhòspit, no? Perquè se té que identificar el xiquet amb allò, o la xiqueta amb allò que està llegint, per a fer-ho seu, per a veure-ho real i factible, no? I aquest treball era necessari.